fomentar el creixement econòmic i crear llocs d'ocupació territorial de dinamització, no només del Pirineu, sinó també de Catalunya. El president, perquè és una comarca on l'envelliment de la població, el despoblament rural i la desocupació són agents econòmics del territori, la qual cosa més endavant us explicarà el secretari. Per implementar aquesta acció de tots i totes vosaltres és necessari... Tothom ho sent bé? Hem de cridar una mica perquè no tenim disponibilitat de micros, per tant no veig de la mesa, doncs que us agraeixi l'entrada al Consell Comarcal i sobretot al conjunt d'alcaldes i alcaldesses la vostra predisposició en relació a la qüestió del doctor Cruz. I us volia agrair perquè ràpidament, molt ràpidament, doncs vam connectar. Perquè com que estem en un context de dificultats de recursos, els alineem, els invertim bé, o els fiquem molts ulls i tots fem l'estratègia, doncs, l'oportunitat per poder establir aquest nexe, aquest vincle, en definitiva, aquesta aliança que és necessària